Hola a tots, em dic Carmina, soc professora de català i si esteu interessats en els meus cursos o classes, contacteu-me per Instagram a @lletrallenguatraducció o escriviu-me un correu electrònic a lletrallenguatraducció@gmail.com. Si voleu la transcripció del podcast i uns exercicis extras, podeu subscriure-us al meu Patreon. Moltes gràcies. Som-hi! Amb lletra, Si vols aprendre llengua o fer una traducció. amb lletra, Si vols comentar textos o bé fer una cançó. amb lletra, Si vols aprendre llengua o fer una traducció. amb lletra, Si vols comentar textos o bé fer una cançó. Estic molt contenta que sigueu aquí i us dono la benvinguda al podcast de Lletra, un espai d'aprenentatge, reflexió i comunitat. Programa número 1. Aquest programa tractarà dels estereotips i dels prejudicis entre cultures. Per fer-ho, tindrem una convidada molt especial que tinc moltes ganes que conegueu. Però abans de presentar-la, tocarà el repàs fugaç, que bàsicament serà vocabulari sobre els estereotips en un minut. El tret, és a dir, una característica. Per exemple, ser narcisista és un tret d'una persona amb una autoestima baixa. Titllar, considerar que algú té una característica o un tret negatiu, desfavorable. Per exemple, sovint els catalans ens titllen de garrepes. Influir o influenciar tenen un significat molt similar, però influir necessita sempre la preposició sobre o en després. Per exemple, la crisi econòmica ha influït en o sobre la decisió de treballar amb el seu pare. En canvi, influenciar no necessita cap preposició. Per exemple, en Miquel ha influenciat molt en Pere, fa tot el que en Miquel vol. Menysprear, donar menys valor a alguna cosa o persona del valor que realment té. Per exemple, quan ets jove, menysprees la salut, però quan et fas gran, t'adones de l'importància que té. Últim, despectiu. És l'adjectiu que descriu alguna cosa que s'ha menyspreat, és a dir, que s'ha donat menys valor del que realment té. Exemple, la paraula curt de gambals sol ser utilitzada en sentit despectiu quan vols referir-te a una persona poc intel·ligent. Em dic Josep Maria. Josep Maria. Josep Maria. Bé, he de dir que la meva reacció primera, quan la nostra convidada del programa em va comentar que volia tractar el tema dels estereotips, va ser la de negar-los. De fet, fins i tot després de preparar-me amb diverses lectures per gravar aquest podcast, he de dir que sóc contrària a acceptar la majoria d'estereotips com a característiques reals de diferents cultures i societats. Em nego a acceptar la lectura simplista de les persones. Tot i això, he d'admetre que m'han sorprès alguna de les afirmacions que he llegit als articles. Sorprès perquè hi he vist certa justificació històrica. També és cert que n'hi ha hagut d'altres que m'han semblat totalment antiquades. Per exemple, abans Europa es titllava els espanyols de superbs o els francesos de cobdiciosos. Em sembla que aquests trets ja no formen part de l'imaginari col·lectiu d'aquestes societats. O si més no, no són els primers prejudicis que em vindrien a mi al cap quan penso en aquestes cultures. De fet, la primera pregunta que em va venir al cap quan barrinava una mica sobre el tema és la de per què necessitem estereotips? Per què els humans han d'ordenar el món en capses i amb etiquetes? Per què necessitem conèixer el món a partir de generalitzacions, normes i excepcions? En aquest podcast no tenim respostes màgiques ni universals. Per això, hem decidit centrar-nos en les respostes concretes que dues persones poden donar, les de la meva convidada i les meves. I tant de bo em compartiu les vostres, també. Ara ja, sense més dilació, presentem la nostra convidada especial,
Avui sentireu l'encantadora Alexandra, Ale pels amics. L'Ale és una amiga que ve de Rússia i que ha vingut a estudiar a Girona i ens aportarà la seva visió sobre els estereotips. Benvinguda, Ale. Estem molt contentes que siguis aquí i esperem que els nostres oients s'alegrin tant com nosaltres de conèixer-te. Amic Josep Maria, Josep Maria, Josep Maria, Si et sembla bé, comencem. Ale, com i quan vas descobrir el català i quan vas començar a estudiar-lo? Doncs jo puc dir que les meves relacions amb el català van començar fa molts anys. Des de petita jo anava de vacances a Catalunya amb els meus pares, perquè a la meva mare sempre li agradava Costa Brava. I recordo que quan tenia 4 anys vaig conèixer un nen a la platja de Blanes, que era mig català, mig austríac. I no sé com, però passàvem hores jugant i xerrant. Ara no puc entendre com era possible, però en aquella època no ens entorpia el desconeixement de la llengua. Vaig començar a aprendre català, vol dir anar a les classes, quan tenia 17 anys, perquè entenia que vull viure a Catalunya i jo crec que és necessari, en plan, per a mi aprendre català és una forma de demostrar el teu respecte a aquest país, que et dona educació, que et dona feina, sanitat, etc. I jo, personalment, no entenc la gent que viu aquí des de fa molts anys i no parla català. Jo estudiava a Moscou amb un professor nadiu durant 1 any i mig i després em vaig treure al nivell B2. Molt bé, Ale, excel·lent. Escolta, i tu has dit que vas començar a aprendre català quan tenies 17 anys. Quants en tens ara? Ara tinc 23, quasi 24. 24 anys, molt bé. I com és que ets aquí ara? Doncs és un camí molt llarg, perquè des de molt petita era el meu somni viure aquí. Al principi era el somni de viure a Espanya, però quan vaig arribar a Barcelona, quan tenia com 14-15 anys, em vaig enamorar d'aquesta ciutat. No sé per què, la gent quan em pregunta per què t'agrada Barcelona, jo no sé explicar-lo en paraules, saps? Jo em sento molt diferent aquí, em sento que és el meu lloc on jo he d'estar i ja està, he de viure. I doncs, quan tenia 15 anys, vaig començar a fer aquest plan de que després de l'escola vaig a estudiar a la universitat aquí, no sé què, però la cosa es va complicar una mica i resulta que només ara, aquest any, fa 2 setmanes, menys que 2 setmanes, vaig arribar aquí i ara estudio a la Universitat de Girona, estudio un màster d'ensenyança de castellà i català com a segona llengua. Uau, que xulo, quin canvi, Ja. És difícil adaptar-se? Sí, és bastant difícil i jo crec que encara no tinc aquesta sensació de que el meu somni que tenia des de fa molts anys, que ja és realitat, saps? Em sembla que tinc una imatge del meu somni i altra imatge que sóc aquí i encara no puc... No s'han ajuntat. Sí, no s'han ajuntat. Em sembla una mica que estic de vacances, no sé, alguna cosa així. Molt bé, super. Em vas comentar que t'interessava parlar sobre estereotips de Rússia i de Catalunya. Podries dir-me quins són els trets de caràcter que tipifiquen una persona catalana des del punt de vista d'un rus? Vale, doncs per començar m'agradaria dir que en general sempre m'interessava molt aquest tema perquè crec que una de les causes perquè aprenc llengües estrangeres és conèixer aquesta cultura diferent, treure una mica aquells estereotips, saps, que tenim al cap, perquè tu pots viatjar, perquè una cosa és quan tu viatges i parles anglès, per exemple, i altra cosa és quan tu arribes a un lloc i pots parlar amb nadius i descobrir com són, en què pensen, què els agrada, etc. Doncs per això vaig triar aquest tema. I sobre estereotips de catalans, doncs, no sé, jo sentia moltes persones que diuen que els catalans són garrepes, però no estic d'acord amb aquest estereotip. Jo crec que és millor dir que els catalans sabeu gastar diners de manera eficaç, sabeu estalviar. I podria ser que és una de les raons perquè Catalunya és una de les parts més riques d'Espanya, com jo ho trobo, saps? Pot ser. Bueno, i a Rússia, lamentablement no hi ha molta gent que sap sobre Catalunya, saps? Moltes vegades quan dic parlo castellà i parlo català, i la gent em pregunta, català? Això què és?
I jo començo a ser una mica com semi-ambaixadora de Catalunya, explicant, mira, això Barcelona no és Espanya, Barcelona és Catalunya, no sé què, i la gent es avorreix una mica. Perquè a vegades sóc molt pesada amb això. El que passa és que a Rússia en general, no és només una cosa d'estereotips, però en general la televisió i els mitjans de comunicació influencien moltíssim la gent. I clar, durant els últims anys, amb tot això de referèndum, els arriben moltes notícies sobre independència, sobre manifestacions, i com passa sempre, a la televisió demostren tot de la part bastant negativa. I per això hi ha alguna part de la població que pensa que els catalans sempre lluiten per una cosa, però sense entendre per què lluiten, saps? I jo crec que per això existeix aquest estereotip estrany per mi, que un català és igual a un independentista. Això crec que també existeix no només a Rússia, sinó també a Espanya i altres regions. Fins i tot quan saben, si vas a Madrid i saben que ets català, de seguida ja d'alguna manera intenten preguntar subtilment o no tan subtilment si ets independentista o no. Sí, a Rússia normalment no diuen independentistes, diuen separatistes. Sí, perquè crec que, igual que altres països com Lituània, agafen simplement la premsa espanyola i la tradueixen directament de la premsa espanyola a la premsa russa. I la paraula que utilitzen molts mitjans de comunicació espanyols és separatista. Sí, és per això i també perquè, tal com jo sé, en rus no existeix una traducció per la paraula independentista. Ah, no existeix? Que interessant. Ja, perquè, per exemple, pots traduir la paraula independència, però crear una paraula que és persona, no?, que vol... La independència. No existeix. Bueno, almenys jo... Perquè, per exemple, en català i en castellà, quan els mitjans de comunicació són contraris a la independència, moltes vegades utilitzen no la paraula independentista, que pot tenir connotacions més positives, sinó utilitzen la paraula o separatista o nacionalista. Sí. Potser existeix la paraula nacionalista? Sí, en rus existeix. Sí. I té connotacions negatives? Sí. Crec que la paraula nacionalista en la nostra llengua va molt lligada, sí, això gràcies, amb fascista, saps? I nazisme i aquestes coses, però no he sentit mai que els catalans, sobre catalans, diuen nacionalistes. No, normalment utilitzen la paraula separatistes, més. Molt interessant. Algun altre estereotip? No sé si es pot dir que és un estereotip o crec que és mig estereotip, mig... Vivència personal? Sí, vivència personal. Experiència personal. Ja, perquè jo abans d'arribar aquí parlava molt amb la gent catalana i tinc amics aquí que coneixia per xarxes socials, per aquestes aplicacions d'intercanvi de llengües, bueno, tu ho saps. Sí. Ens vam conèixer així. Sí, és veritat. Amb intercanvi lingüístic. Bueno, i el que volia dir és que des del meu punt de vista els catalans són un tipus de gent molt familiars i a mi m'agrada molt això perquè vosaltres, no sé, cada cap de setmana que podeu passeu amb la vostra família. El Nadal és una festa molt familiar i sempre esteu molt units amb la família i us preocupeu i tot. I jo crec que és una de les coses que a mi, per exemple, em falta a Rússia, saps? Perquè a Rússia és una cosa personal. En plan, una persona és familiar, altra no. I vosaltres, la majoria de vosaltres, suposo, sou molt familiars. També diria que sou bastant tancats. Jo crec que és molt inesperat. És cert. No, però és veritat. No, perquè dic que quan una russa diu que alguna nació és tancada, sí. És una mica estrany. Però, primer de tot, jo no sóc una típica russa. Bueno, jo no em considero una típica russa. Sempre em sentia incòmoda en la societat de Rússia perquè era com massa emocional, massa oberta. Tu eres massa emocional, no? Sí, per això una de les raons també perquè volia sempre viure aquí, perquè quan visc aquí i quan estic amb la gent d'aquí em sento com jo de veritat, saps? La meva personalitat. Perdó, m'he desviat una mica. No, molt bé. Però el que passa és que jo abans pensava que els catalans, els espanyols, sou molt oberts, socials, però a poc, coneixent la gent d'aquí,
i tenint mala experiència, vaig entendre que és simplement una forma de cortesia. És una Sí. forma d'educació que us donen des de petits. Sí, jo estic totalment d'acord. I doncs abans jo confonia això amb amistat, saps? Però ara sé que he d'esperar un temps per tenir un cercle d'amics, per tenir confiança i ja ho sé. Per mi era una mica difícil, perquè a Rússia la gent et demostra des de la primera vista, o bueno, de la segona, si li caus bé o no. Estava més acostumada a aquest tipus de comunicació. Sí. Però no sé si m'explico bé. Sí, crec que tens tota la raó. De fet, crec que ho vam comentar algun dia, això, que nosaltres potser la primera vegada que coneixem una persona o quan veiem algú, ai, que xulo, sí, hem de quedar un dia, ens hem de veure, hem d'anar... O per què no vens un dia a sopar a casa? Però aquesta invitació en realitat és una invitació formal, però no és real, m'explico? Ja. La gent normalment, quan diu això, totes dues persones entenen que no es tornaran a trucar per dir aquell sopar, quan el farem? Que por! Anem a prendre un cafè? Sí, anirem a prendre un cafè i aquest cafè no arribarà mai. I totes dues persones ho saben i totes dues persones diuen sí, hi anirem. Això passa moltíssim aquí. I jo sé que quan jo vaig viure a Lituània, i suposo que a Rússia és el mateix, és el contrari. O sigui, al principi no et conviden. Sí. I després, quan et conviden, és que realment volen convidar-te, no? Per això. Que si algú et diu que anem a prendre un cafè, això significa que aneu a prendre un cafè. I aquí és una mica com... a mi em sorprenia moltíssim. Hipòcrita, potser. Sí, una mica, però també volia dir que, per exemple, en castellà, quan diuen en plan hola, què tal? I ningú respon a això. I jo al principi, quan crec que en català no existeix una forma així. Sí, hola, com estàs? Què tal, com estàs? Però com estàs normalment és més per preguntar. Sí. I què tal crec que és una forma en plan per saludar i ja està, saps? I això quan jo veia persones que diuen hola, què tal? I responen hola, què tal? Sí. I tu estàs flipant perquè si tu has preguntat com estàs, has de respondre alguna cosa, però no et responen. Sí, és com un formalisme, no? Sí. És exactament el mateix que si t'haguessin dit bon dia, no? No hi ha diferència, bon dia, doncs hola, què tal, no? Ja, però és una pregunta i no acabo d'entendre-ho. I, bueno, els meus... I per nosaltres és un xoc quan algú et respon. És a dir, si tu dius hola, què tal, molt malament, l'altra persona li agafarà un atac de cor si li contestes això, perquè no és el que t'estava preguntant, t'estava saludant. Ara jo, si et sembla, et diré els estereotips que jo tinc o que els catalans espanyols tenim dels russos. Sí, clar. A veure, n'he apuntat uns quants. El primer és que la majoria són nous rics, d'aquesta mena de rics que els hi agrada mostrar la riquesa. Comprar-se cotxes molt cars, roba molt cara, viatjar, fer coses extravagants una mica, diferents del que faria un ric per herència familiar, que saben que han de conservar la riquesa. Sí. En canvi, aquest tipus de rics són rics que volen mostrar i que volen que tothom sàpiga que té molts diners. Vale. Potser relacionat una mica amb aquest tema, hi ha l'estereotip que molts russos són mafiosos. Vale. És un estereotip, total. Ja. Jo en soc conscient, però hi és. Un altre estereotip és que sou freds o calculadors. Jo crec que aquí l'estereotip que tenim és en Putin, la cara que té i tot. Però és que no té una cara, té només injeccions. Injeccions de Botox. Per això no es mou la cara i per això és tan fred. Després és veritat que sobretot les dones, no sé per què, i això fa molta ràbia, i estic d'acord amb tu, teniu la fama d'aprofitades, sobretot aquestes dones que tenen moltes operacions estètiques o que tenen unes ungles que els hi arriben gairebé fins als peus, pintades, o aquestes pestanyes postisses molt maquillades, aquest tipus de dones normalment diuen que són aprofitades, que estan amb els homes per diners, bàsicament, no? Però després també hi ha altres tipus d'estereotips que a mi m'agraden més. Positius, no? Per mi positius, que són, doncs, per exemple, que els russos són grans pensadors o coneixedors de l'ànima humana, com semifilòsofs, per exemple, si llegeixes Dostoievski, perquè als russos, en el fons, us agrada molt parlar. Sí. I us agrada molt parlar de coses profundes, en el fons. Sí.
I a mi m'agrada aquest estereotip. I després, en general, l'últim estereotip que vull comentar és que en general són força secs a l'hora de comunicar-se, potser per la barrera de l'idioma, que a l'hora de comunicar-se, com que a més també són persones que si no ets propera a aquesta persona, són bastant distants, la comunicació és seca. Per exemple, en altres cultures són molt més acollidors, els russos no, els russos són molt secs, de bones a primeres, després quan els coneixes és diferent, I per tant són poc inclinats a fer la gara-gara. Fer la gara-gara significa fer la pilota. D'aquests estereotips, amb quins et sents identificada i amb quins no, com a russa? Sí, doncs, primer el que has dit sobre nous rics. Doncs no és un estereotip. És veritat. És real. Sí, és que a Rússia hi ha molt més gent així que demostren la riquesa que aquí en Europa en general. I és curiós perquè la gent de fora de Moscou i Sant Petersburg de Rússia sol lluir més la seva riquesa que la gent moscovita. Jo crec que passa perquè es senten pitjor que nosaltres, perquè sóc de Moscou. Si no ho heu notat. Vale. I fan el màxim per demostrar que no ho són, saps? Però jo personalment no m'identifico amb aquest estereotip. És veritat que comparant amb la gent d'aquí soc més pija. Per exemple, jo tinc un iPhone, més pijo, no sé què, però jo no em considero un nou rics. I no consideres que també pot ser que estigui relacionat amb el fet que Rússia és un país que té molta desigualtat social? Sí, crec que sí, perquè hi ha una estratificació social molt forta. I a Rússia quasi no tenim classe mitjana. La veritat és que encara tenim pobles on la gent no tenen ni electricitat ni aigua. Mare meva. Saps? I és horrible. I a Moscou nosaltres vivim com rics, com reines, reis i reines, perquè tenim de tot. Què més vols comentar dels estereotips que t'he comentat jo? Sobre mafiosos... No ho sé, vale? Ho deixarem pels italians, que és... Són els reis. Sí, ja saben. Dels estereotips de la màfia. Molt bé. Ja. Parlant de pensadors, a mi m'ha agradat molt això, saps? Perquè jo ho trobo bastant positiu. Crec que és l'únic estereotip que teniu positiu de nosaltres. Però jo crec que, com a tot arreu, depèn de la persona, depèn del seu nivell d'educació i erudició. Però és veritat que com que tenim hiverns molt freds i molt llargs, l'única cosa que et queda per fer és parlar. I parlar de tot. Perquè no pots sortir, no, bàsicament? Depèn també de la zona, però a Moscou, per exemple, durant l'hivern pot fer 25 graus. Sota zero. Sota zero, sí, gràcies. I el que volia comentar també és que a Rússia tenim això, el que es diu converses de cuina. No sé si has interessant. sentit. No, què és això? Vale. És a dir, a totes les persones russes ens agrada estar hores i hores xerrant a les cuines de temes filosòfics Uau! i fent veure que entenem de tot i sabem de tot. Oh, m'encanta aquest concepte. Però no importa si tu saps o no saps, vale? Això nosaltres en diem sobre taula. Sí, és com sobre taula també. I crec que amb aquest estereotip m'identifico, i més l'identifico al meu marit, perquè ell sempre parla amb un vocabulari molt culte. I quan tu tradueixes la primera hora, vale, però la segona, la tercera, ja estava molt enfadada, perquè li dia, mira, tu pots parlar com una persona normal, sisplau? Amb frases simples, subjecte, verb, predicat, subjecte, verb, predicat. No, és que ens passa moltíssim. Jo sempre tenia professors que eren d'aquí, espanyol i català sempre eren nadius, i sempre em deien el mateix, en plan, simplifica, perquè a nosaltres, els russos, ens encanta fer frases subordinades. Com Leo Tolstoi, aquí diu Tolstoi, no? Sí, posem l'accent a la primera síl·laba. Vale, doncs tenim una broma d'aquestes que tu escrius com Leo Tolstoi. Però és curiós perquè això, crec que aquí és veritat que ara escrivim més simple, però per exemple, en anglès encara simplifiquen més a l'hora d'escriure. Sí. I crec que no només és un tema de llengua, sinó també és un tema de generació o de segle. Els segles passats s'escrivia amb moltes més frases subordinades i ara, potser també per les noves tecnologies, Twitter, tot, hem de escriure frases més concretes i més simples.
per simplificar també el pensament. Ja, això Que és això és trist. una mica perillós, però És en trist. parlarem en un altre podcast. Vale. Falta algun altre clixé que volies Sí, comentar? jo volia també parlar una mica sobre sex per comunicar-se, sex per comunicar-se, el que has dit. Que són sex, no? Que les persones... Sí. No sexe, sex. Perdó. Vale, doncs jo crec que és veritat. I des del meu punt de vista això passa molt perquè som persones bastant precabuts i... Les persones sou precabudes. Precabudes, sí, i malfiades, vale? Perquè sempre tenim por de tot i desconfiem de tothom. Ara m'agradaria parlar una mica dels estereotips que tu has comentat sobre els catalans i m'agradaria dir-te, doncs, quins són els que jo considero que són vigents per mi i quins no. Has dit principalment que eren garrepes a bars o una frase feta que és una mica bèstia però molt catalana perquè tot el que estigui relacionat amb temes escatològics ens encanten els catalans, és quan vols dir que una persona és garrepa pots dir que no menjar per no cagar. Aquesta expressió és molt vulgar però es diu. Significa que per no gastar diners no menjaria, per no haver d'anar al lavabo i gastar després paper de vàter. Vale. Personalment no considero que això sigui així. Jo no em considero una persona garrepa, però ha estat molt interessant perquè he llegit un article, tampoc és que hagi llegit gaires articles per preparar-me aquest podcast, però n'he llegit 2 acadèmics. I un d'ells el vaig trobar molt interessant, ara us diré el títol, un moment. És en castellà, escrit per Ib Marc Schumacher, y el títol és La percepción de los catalanes y lo catalán en la corte de los Àustries. Resulta que en aquell moment es considerava que els catalans eren molt sobris i tenien com un gran amor per als diners, però això estava molt relacionat amb el fet que no volien pagar o no volien subvencionar la corona castellana, la corona de Castella, i només volien subvencionar tot allò que era del Principat de Catalunya. Llavors, des de Madrid i des d'altres llocs d'Espanya es veia aquest desig de no pagar per la corona, per als reis castellans, com un acte d'avarícia. I potser a partir de llavors, a partir del segle XVI-XVII, va ser quan van començar aquest estereotip de ser garrepes, que els catalans siguin garrepes. Jo no ho sabia, això, que era tan antic, aquest Jo estereotip. tampoc, és molt interessant. L'altre estereotip que has comentat és el dels independentistes, no? Sí. És evident, tu ara que vius aquí, que coneixes molta gent, que no tothom és independentista, però que aquests últims anys hi ha hagut un gran creixement del sentiment independentista i ara aquests 2 últims 2-3 anys sembla que això s'ha tranquil·litzat una mica per tota la situació política que estem vivint en el país. Hi ha molts independentistes, però és evident que ser català no és sinònim a ser independentista. Sí. Aquests serien els estereotips que hem comentat, de catalans, sí? Sí. Molt bé. Després, creus que aquests prejudicis, perquè la majoria, tant teus com meus, els que hem comentat tu com jo, són negatius? Sí. Creus que tenen algun fonament real? Doncs crec que sí. Crec que els estereotips que tenen aquí i altres parts d'Europa tenen algun fonament. Per exemple, l'estereotip de que són pijos crec que va néixer perquè els turistes o migrants que arriben aquí en la majoria de casos són rics. Per què passa? Doncs perquè hem comentat que a Rússia tenim tanta estratificació social que si no tens diners quasi no tens possibilitats de sortir fora del país, ni per viatjar ni per viure. Costa moltíssim. Jo crec que encara tenim aquesta forma de pensament d'Unió Soviètica, saps? Quan les fronteres estaven tancades i encara ens costa entendre que aquest món està molt a prop. El que jo veig és que una vegada surts de Rússia, la teva vida es fa molt més fàcil. A més, parlant de fonaments, doncs crec que a tot arreu la gent forma estereotips perquè mira televisió, llegeix notícies, i a vegades el que passa és que la gent no vol utilitzar pensament crític. Poden tenir-lo, però no volen utilitzar-lo. Simplement creuen en tot el que els diuen, saps? Molts estan fonamentats en fets històrics o en fets socials, polítics,
un altre article que he llegit explica una mica doncs, per què la majoria dels estereotips que tenim són negatius. Per què? Perquè d'aquesta manera, si tu veus els altres d'una manera negativa, primer de tot tu com a societat i com a cultura et sents superior a l'altra cultura i a més, normalment el que fa és crear un lligam més profund amb els teus propis, amb la teva pròpia cultura. Vale. I això és molt, molt interessant per entendre una mica per què serveixen o per què servien els estereotips i com podem lluitar contra aquests estereotips, perquè està molt lligat amb el racisme. I sobre el fet que els prejudicis o els estereotips tinguin algun fonament real, doncs és evident que s'han basat en algun fet històric. Com ja hem comentat abans amb el tema dels catalans i del fet de ser garrepes, estava basat en un fet que els governants de Catalunya no volien pagar segons quins diners, no els volien pagar a la corona de Castella. I també n'hi havia d'altres. Per exemple, es veu que hi havia un sentiment anti-italià a Alemanya, França i Anglaterra perquè hi havia elevades exigències econòmiques del papat, del papa de Roma, i llavors aquest sentiment anti-italià es va traslladar doncs, amb estereotips i visions negatives cap a aquesta cultura. Per tant, sí, crec que són reals, el que passa és que en molts casos desconeixem l'origen, no sabem quin origen tenen aquests estereotips. La següent pregunta que m'agradaria fer-te és: has patit mai discriminació pel fet de ser d'on ets, de ser de Rússia? Per ser de Rússia no molt. Jo crec que a mi em passava més a Rússia que aquí a Europa, perquè jo sóc de Moscou, com ja l'he comentat. A Rússia existeixen molts estereotips sobre la gent de capital, com a tot arreu, suposo. Aquí també. Ja, que som pijos, que només ens preocupen diners, que som arrogants, etc. El meu marit és d'altra part de Rússia, fora de Moscou, i alguns amics seus em deien que al principi, quan van saber que ell té una xicota de Moscou, tenien una imatge bastant negativa de mi. Fins que em van conèixer. Això és positiu. Sí, jo crec que era aquesta persona que estava trencant, saps, aquells Els estereotips. I aquí també vaig sentir alguns cops la gent que em deia en plan: les noies russes van a viure a Espanya per casar homes rics. I a mi em fa molt mal això, perquè jo sóc la persona que he vingut aquí per estudiar, per treballar, per tenir una vida millor, com que a Rússia no veia ni el meu futur ni el futur dels meus fills, raons que no parlem avui. Sí. Però, no sé, per altre costat, jo entenc per què les persones aquí pensen d'aquesta manera, perquè és veritat que hi ha moltes noies russes que no volen treballar, que volen tenir un home ric per pagar les operacions, roba cara, cotxes, etc. I clar, quan ja no poden trobar un home ric a Rússia, han d'omplir una mica el territori. Han d'ampliar el ventall d'opcions. Sí, exacte. I no sé si venen aquí o venen a països més com Suïssa, etc. Però sí, és veritat, existeixen. A mi, personalment, crec que no m'ha tocat mai viure una situació de discriminació pel fet de ser de Catalunya. Sí que m'ha tocat a altres països. A altres països no m'ha tocat mai, però aquí sí que m'ha passat. Que és curiós, que normalment passa en el teu propi país. Que vas a la policia, això segur que molts catalans podran dir que també els hi ha passat, vas a la policia, a la Guàrdia Civil o a la Policia Nacional per fer-te el DNI i no pots parlar català. Has de parlar castellà, per exemple. Sí. I això ens ha passat moltíssimes vegades a molta gent. Penses que els estereotips van canviant amb el temps? Primer de tot volia comentar que no només a tu passava sobre el català. Ah, sí? A mi també m'ha passat una vegada a l'aeroport quan estava travessant la frontera i anant a Moscou, i vaig anar allà i vaig parlar català i la policia, que suposo que era Guàrdia Civil, em diu: tu per què parles català? I jo dic: no sé, perquè m'agrada, no sé, perquè vull viure aquí. No és tan important parlar català, tu pots parlar castellà i és suficient. I bueno, jo al final no volia problemes, exacte. però sí, és molt trist el que passa i jo t'entenc perfectament.
I sí, perdó, sobre la pregunta si canvien els estereotips. Sí. Amb el temps. I sobretot perquè jo et volia fer aquesta pregunta perquè penso que amb la globalització, amb el fet que tothom pugui viatjar amb més facilitat i ens puguem moure d'un país a l'altre, aquests estereotips van deixant de ser tan rígids, primer perquè hi ha més barreja cultural i després perquè tothom ha pogut veure mínimament algun altre país. Sí, crec que és una de les raons, però també suposo que hi ha altra, perquè per mi la quantitat d'estereotips depèn del nivell d'educació, saps? Mitjà, en general, no? I jo crec que quan més educada és la població, menys estereotips tenen. I clar, que amb globalització, mitjans de comunicació independents i més percentatge de gent educada, a poc sí que desapareixen. Això és interessant perquè just aquest article, un dels articles que vaig llegir, comentaven, i cito textualment, els prejudicis envers els estrangers estaven presents en tots els països europeus i sovint eren transmesos pels sectors més cultes de la societat, essencialment aquelles personalitats que havien entrat en contacte amb altres territoris com ambaixadors, erudits o mercaders. És evident que en aquell moment que estem parlant de la primera meitat del segle XVII no tothom podia viatjar. És diferent d'ara que tothom pot viatjar, no? I que per tant només les persones que viatjaven, és a dir, les persones riques o les persones cultes, eren les que podien escampar aquests estereotips. Però el que em sembla curiós és que les persones cultes d'aquell moment i les persones cultes d'ara tenen dues funcions diferents. Abans servien per escampar estereotips i ara serveixen per destruir-los, potser, no? Sí. Bueno, sí, però jo no diria que només és per viatjar, saps? Perquè jo abans també pensava com tu, saps? I jo pensava que jo sóc una persona així, en plan, no sé, tolerant, no sé què, perquè els meus pares podien mostrar-me, no sé, aquest món. Però quan vaig conèixer el meu marit, vaig entendre que no és veritat, que no és només per això, perquè ell, per exemple, no podia viatjar fora de Rússia i és una persona molt oberta, saps? Molt tolerant, sí. Molt tolerant, i la seva família també, la seva família que tota la vida eren militars i vivien a Rússia, també són molt oberts. I crec que és un conjunt, o bueno, a vegades és una cosa, a vegades és altra, saps? A vegades és perquè viatges i a vegades és perquè estàs tan interessat en aquest món, saps? Això és molt interessant perquè és veritat que a vegades hi ha gent que viatja, però sembla que viatgi més per refermar més què és ell i què és la seva cultura en comptes d'intentar conèixer els altres, saps què vull dir? És veritat que viatjar no és garantia de res. Ja, és que depèn també del teu caràcter, perquè si ets molt tossut i penses que el món funciona d'aquesta manera i no vols, com ja he dit, utilitzar el teu pensament crític, o no ho tens, i tu arribes a l'altre país i sempre busques només coses que afirmen, no? Coses que demostren. En plan, tu intentes verificar l'hipòtesi que tenies. Exacte. Vale? I estàs buscant només coses... Proves, estàs buscant proves això, sí. per poder dir, ho veus? Això és el que jo deia. Sí, això volia dir. I si tu ets una persona diferent, no? Si tu estàs oberta a tenir dubtes, no? A pensar que no tot funciona, no saps com funciona tot, saps? Doncs tu viatges i busques coses diferents. Super, molt bé. I ja l'última pregunta per acabar, Ale, per què creus que necessitem estereotips els éssers humans? Bueno, crec que avui hem dit moltes coses sobre aquest tema, però m'agradaria añadir una més. Afegir una més, perdó. Que jo crec que les persones en general, no és només sobre estereotips, però a nosaltres ens costa acceptar incertesa, saps? És una tendència que podem trobar en psicologia, en sociologia, en moltes ciències, i jo crec que ens sentim més còmodes i més tranquil·les quan pensem que ho controlem tot i tenim una explicació per tot. I clar,
és més fàcil buscar una explicació generalitzada a l'actitud d'altra persona que acceptar que no l'entenem o que la seva mentalitat i forma de pensar és simplement diferent. I jo crec que és una de les causes principals d'existència d'estereotips o també, per exemple, de teories de conspiració i aquestes coses. Com això de la vacuna, no? Sí, és també un altre podcast. Un altre tema, sí. Uau, superbé, Ale, estic molt contenta que hagis vingut aquí en el podcast, que hagis fet aquest primer podcast amb mi. Gràcies. Espero que t'hagis sentit bé, que la gent li hagi encantat escoltar-te, escoltar la teva història i saber més coses de Rússia i dels estereotips de Rússia i de Catalunya. I espero veure't molt aviat, una altra vegada. Gràcies per convidar-me i jo també espero que podríem fer una altra conversa tan profunda i russa de pensadors a la cuina. Exacte, aquest podcast a partir d'ara es dirà Converses de cuina. Converses de cuina, ja. M'encanta, molt bé. Amic Josep Maria. Josep Maria. Josep Maria. Bé, doncs, moltes gràcies per escoltar-nos. Esperem que us hagi agradat i servit. I si tot va bé, ens tornarem a veure el mes vinent, amb un altre convidat molt especial. Si voleu veure més contingut en català, seguiu-me a les xarxes socials Instagram, Facebook i Twitter, amb el nom Lletra Llengua Traducció. Fins molt aviat! Amb lletra, Si vols aprendre llengua o fer una traducció, amb lletra, si vols comentar textos o bé fer una cançó, amb lletra,